Bon dia a tots, estic superemocionada. Dic Begoña, la fallera major de València. I anem a procedir a insultar el linot que me tinc que portar a casa. Se l'endú. Que hem decidit que començàvem amb molta faena anem a portar a Vicent Andrés de Cestellers. Vos presente al president de la falla, el senyor Jordi, el president de l'any passat, acompanyat, senyor Hugo, acompanyat de la pirotècnica, la Betallà, que és la que ha preparat la manxeta que ara mateix ja farem. Anem a la seva
cámara. Miren la cámara. A ver, después me ayudarás con una cosa. Ya está, ¿no? Tápalo. Que no me la rime. ¿Aquí no me sentiu? Vale. Molt bé. La pirotècnica... Això sí, no parlo jo. Que la... de mi... ¡Bravo! ¡Bravo! Amore. Ara. Amore. Tapant així, frega en les botelles. Anem a provar. I sepa quan jo faig. Molt bé. Esta d'ací farà la de les mans. I quan jo faig així, me teniu que mirar. I esta part d'ací me falta... Què me falta? La simple. Però és blanc, blanc, ¿preparat? ¿Podem començar la mascleta? Sí. Señor pirotècnic. Comenzar la mascleta.
abans? On estàveu abans? Ah, ves allà, a la ves. A la ves, ves? Això és un bocaó. Anem a cremar todo bé per començar la primavera. Fallera, que vuelves per les classes i nos farem una foto de Fallera. Chica, Loreto, la falla que ja està cremant-se. Ten cuidado, no t'arrimes molt. Falta la manguera. On està la manguera? Tens ahí preparat? Mare, veu. A veure, Tenia que haver posat l'himne. Ah, ja crema. que no vinga per casa, que s'ha de No, no passa res. Ahí està xiqueta si plora, senyora. tota la setmana plorant, la setmana que ve no ve. Què passa, Magdalena? Vine, Ai, la fallera. mira, ay, qué pena té, ay, Que el tragea. ay, qué pena té. Sabates.